Benvingudes, benvinguts a tots els que ens esteu veient més enllà de les xarxes. Des de Barcelona en Comú estem molt contentes d'organitzar aquest acte, que creiem que és una oportunitat, no?, per aixecar la vista de l'emergència quotidiana que ens està colpint molt a tots i a totes aquests dies, i per explorar en comú la renda bàsica universal, que és una mesura que fa anys que s'estudia i es parla, i que alguns països i ciutats han testejat, Barcelona entre elles, amb un projecte que s'anomenava BMINCOM i que té un enorme potencial, no?, per combatre la precarietat. La que hi havia abans del Covid-19 i la que hi haurà, i la que hi ha durant i hi haurà després, no?, perquè aquesta crisi que va començar com una crisi sanitària, doncs ja és ben sabut per totes que acabarà sent una crisi social i econòmica, no? Aquest acte online que fem avui és fruit de la intel·ligència i de l'esforç col·lectiu de diferents persones i de diferents espais de l'organització, els que aprofito per donar les gràcies, i sobretot vull donar les gràcies als participants, als dos ponents, el Daniel Raventós i la Laia Ortiz. Benvinguts. Hola. Gràcies. Bona tarda, nit. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per participar en aquest experiment i per haver-ho posat tan fàcil des del principi. I dic que experiment perquè és la primera vegada que a Barcelona en Comú fem un format com aquest, un format... Ens haurem d'anar acostumant tots, sí, crec. Exacte, i una mica, no?, en aquesta línia. Sabem que hi haurà problemes, ja ens heu vist fent proves i em sembla que estem limitats, no sabem si el YouTube funcionarà tan bé com hauria o si ens ho tallarà, perquè les xarxes, doncs, ja sabem que aquests dies estan col·lapsades, però bueno, sigui com sigui, ens feia molta il·lusió tirar endavant un acte en aquest format, perquè és un format que facilita la conciliació i les cures, no?, i que està molt en la línia de baixar el ritme de la ciutat, que deia l'Ada al principi d'aquesta crisi, i que més enllà d'aquesta crisi jo crec que hauríem d'aconseguir també mantenir una mica més baix, no?, per fer front, doncs, a emergències que hi haurà també, a l'emergència climàtica que tenim a sobre, no?, hem d'aconseguir baixar el ritme, hem d'aconseguir posar les cures al centre, i no hauríem de tornar a la normalitat, sinó que hauríem com de superar-la, no?, entre tots i poder posar la vida al centre, i aquest format creiem que ho permet. Bueno, i abans de seguir, doncs, m'agradaria presentar els ponents. Són coneguts per tota la gent, segur que hi ha allà a l'altra banda, però bueno, igualment fem una breu presentació. El Daniel Raventós Panyella és doctor en Ciències Econòmiques i professor titular de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona. Fou un dels fundadors de la xarxa Renda Bàsica l'any 2001 i n'és el seu president des d'aleshores. També és editor de la revista Política Internacional Sin Permiso i autor de diversos llibres, l'últim coescrit amb la Julie Work i titulat Contra la caritat en defensa de la renda bàsica. Gràcies per estar aquí, Daniel. Gràcies a vosaltres. Hola. I la Laia Ortiz i Castellví és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració. Del 2015 i el 2019 va dirigir l'àrea de Drets Socials com a segona tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona en el govern de Barcelona en Comú, i actualment és la directora d'Acció Social a l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Gràcies, Laia, per estar aquí també. Gràcies a vosaltres per convidar-me a aquest debat. I res, a tots els que esteu seguint aquest acte en directe, us demaneu que ens feu arribar les vostres preguntes a través del xat del Zoom. El Zoom és el programa que us heu hagut d'instal·lar per poder participar en aquest acte. Anirem recollint aquestes preguntes al llarg de l'acte, i en el segon apartat, doncs, la Laia i el Daniel les respondran. També dir-vos que, per suposat, estem gravant l'acte i que en farem difusió per xarxes socials després, perquè, doncs, tota la gent que no hagi pogut accedir o no estigués disponible en aquest moment pugui accedir-hi. I res, sense més, doncs, si us sembla, ens posem en matèria, no? Des de molts col·lectius socials apareix aquests dies amb força que la crisi del coronavirus no l'hauríem de pagar els mateixos que ja vam pagar la del 2008, no? Però clar, això perquè sigui possible, doncs, són necessàries polítiques valentes que garanteixin el dret humà a la supervivència, a l'existència material de tots i totes, i en especial el de les classes treballadores.
I en aquest context, no, han sortit aquests dies doncs, moltes veus a favor de la renta bàsica, que alguns doncs, parlen de renta bàsica universal, altres parlen de renta bàsica de quarantena, no? I fins i tot gent, doncs, ho comentàvem l'altre dia, no? Amb el Daniel i la Laia, gent que no hauríem dit mai, potser, no? Com el Luis de Guindos, que és el vicepresident del Banc Central Europeu i exministre d'Economia del PP, doncs ha sortit en defensa del que ha anomenat una renda mínima d'emergència. No? El govern espanyol també avui ha fet com públic, no, que s'està plantejant en algun format. Què penseu? Per què creieu que emergeix amb força aquesta idea just ara? Laia, no sé si vols començar tu, per exemple. Va. He de dir que a mi m'ha sorprès i després, evidentment, li trobes tota la raó i el sentit, no?, que aparegui en un moment com aquest. Però sí que és veritat que els que aquests dies estem precisament en plena hiperactivitat, no?, com és l'àmbit dels serveis socials, és a dir, davant una crisi sistèmica de logística, no?, per cobrir les necessitats, doncs els serveis socials estan més actius que mai, no?, com el sector sanitari. Doncs clar, em semblava estrany doncs, que ara ens poséssim a reflexionar quan estem allò amb la immediatesa diària. Però sí que és veritat que crec que estem sota un síndrome, segurament, no?, de, com una doctrina del xoc a la inversa. És a dir, crec que mai ens hem enfrontat al que estem vivint. Normalment les eines de redistribució o plantejament de nous instruments de lluita contra les desigualtats sempre s'han creat després de grans crisis, grans xocs, pot ser després de la Segona Guerra Mundial o amb les grans hambrunes que hi van haver, no?, en segles anteriors, és quan s'han anat creant eines, no?, noves, ja va ser la seguretat social o el propi estat de benestar. I segurament la incertesa que desperta ara mateix, no?, aquesta crisi, no?, que és una crisi de tota l'hora, vull dir, és de demanda i d'oferta, no?, perquè estem paralitzats, és una gran crisi del sistema capitalista, per tant, quan dic doctrina del xoc a la inversa, és a dir, no estem pensant en com mantenir viu el sistema, sinó de com sobreviure en un sistema aturat, i això fa que pensem en eines clarament diferents a les que sempre s'han pensat. I jo crec que si una cosa té bona, diguéssim, del moment, no del que ens està passant, però sí del moment, és que segurament és a les crisis, ara per ara, després no, sempre hi ha uns impactes molt desiguals, segur, però ara és molt democràtic, és a dir, gairebé tots els sectors estan parats, no? Tots tenim aquesta por i aquesta incertesa de futur i, per tant, sembla que ens interpel·la a tots alhora, no?, independentment de la situació en què estem. I crec que això planteja un context molt favorable a reflexionar sobre rendes bàsiques universals. És a dir, a tots ens fa vulnerables i, per tant, segurament amplia la nostra capacitat d'empatia i de solidaritat, no? I crec que aquest és un context favorable per parlar de rendes bàsiques, que ja no és una cosa que els hi passa a aquells sectors que habitualment tenen problemes, no?, i que jo no els visc com a part de mi, no?, que això és el que sempre passa, i per això veiem coses tan sorprenents, no?, com el senyor de Guindos plantegi una renda bàsica, no? Segurament alguna cosa se li ha capgirat i per això jo crec que és favorable aquesta reflexió, encara que jo espero, perquè la renda bàsica crec que és una eina útil de, diguéssim, per redistribuir en el segle XXI, no?, com una nova eina que no sigui una cosa passatgera, vull dir, perquè amb el Daniel ja el vaig sentir als anys 90 parlant de renda bàsica, vull dir que no és un debat nou, sinó que sigui que iniciem de nou la deliberació sobre això, però que sigui per quedar-se, no?, i perquè realment avancem amb nous instruments de redistribució i de defensa de l'equitat, no?, més enllà d'aquesta crisi que serà conjuntural. Moltes gràcies, Laia. Daniel, tu què diries? No. El que diu la Laia em sembla molt raonable, i estic d'acord, no? Ara, el que passa és que estem davant d'una magnitud de crisi, és a dir, no només econòmica, per suposat, sinó una crisi social que realment ha fet que gent impensable doncs estigui mirant la possibilitat de la renda bàsica.
Una altra cosa és de què estan parlant, no? El Guindos, evidentment, no parla d'una renda bàsica incondicional i molts dels que estan parlant actualment a favor d'una renda bàsica, doncs això és la moda de la paraula, com tantes coses. Ha passat amb la mateixa proposta al llarg d'aquests últims 20 o 25 anys, però estan parlant de renda per pobres, no? Les rendes que coneixem, no? El que passa és que, com deia, hi han almenys, bueno, podríem posar molts exemples, però n'he escollit dos de la magnitud, o que, més que res que dibuixen, o poden dibuixar la magnitud de la situació que ens trobem, que són les següents, no? Una és l'informe o el comunicat del Fons Monetari Internacional, que deia ben clarament fa poquíssimes hores, potser un dia, potser, que entrarem en breu en una situació econòmica igual o pitjor que la que vam viure a la crisi del 2008. No? Ara bé, el que passa és que la crisi social amb la que ens trobem o ens trobarem acceleradament plou sobre mullet. No? No estem en la mateixa situació que en l'any 2008. La immensa majoria de la població no rica està en una situació pitjor. No? I després, una altra de les dades que simplement reflecteixen la situació, de les moltes que es poden donar, és que el mig milió llarg de suspensions d'ocupació sol·licitades per les empreses, en menys d'una setmana, aquesta darrera setmana, supera el volum de tot l'any 2019 en el Regne d'Espanya. Ens fem una magnitud del problema en una setmana igual que en tot l'any, pel que fa a aquesta dada, del Regne d'Espanya. I una de les raons també, a part d'aquesta situació, evidentment, que està colpejant a qui més qui menys moltíssim, doncs, ho dic, que una de les raons de per què està emergint amb força la idea d'una renda bàsica durant aquest estat d'alarma, que veurem quan dura, és perquè les mesures tradicionals han demostrat el seu fracàs. És a dir, les rendes condicionades, les rendes garantitzades per pobres, uns se li diran rendes mínimes, a Catalunya se li diu renda garantitzada de ciutadania, en altres llocs com Astúries se li diu salari social, són una autèntica misèria davant de la magnitud que tenim del problema. No ara, sinó abans de la situació creada pel coronavirus. Ja sabeu que de tots els milions de pobres, oficialment pobres, que hi ha al Regne d'Espanya, només un 8% rep els subsidis condicionats. És a dir, un 8%. La situació a Catalunya, per exemple, és impressionant. A Catalunya, l'enquesta de condicions de vida de l'any 2018, que és l'última que la tenim tota present, hi havia 200.000 famílies amb més de mig milió de persones potencialment beneficiàries de la renda garantida de ciutadania. Doncs bé, només la reben 32.000 famílies de les 205.000. En fi, són magnituds que, clar, hi ha gent que està dient home, estem en una situació extraordinària. Doncs potser sí que posem una situació o posem una mesura extraordinària també. Per això hi ha qui li diu renda de quarantena, perquè això és una cosa curiosa, hi ha gent que no està d'acord amb la renda bàsica, però davant d'aquesta situació diu, home, potser sí, no? Encara que només sigui per pensar una miqueta més enllà del que tenim al pam del nas, no? I aleshores ens podem trobar ara amb dos grups clarament delimitats. Uns que ja estem a favor de la renda bàsica, des de fa molts anys, com deia la Laia, potser massa anys, no? I, per tant, doncs, en una situació com l'actual, encara més, per dir-ho així, hi ha aquells que no estan d'acord, perquè, en fi, per les raons que siguin, no? De les tradicionals o de les que tinguin en el cap, no? Però, davant d'aquesta situació i davant que no tenen cap altra idea possible, no? Més enllà de les habituals, doncs, aleshores, sí, jo estic a favor de la renda bàsica, però, compte, de forma provisional i quan s'acabi el plaç, el termini que donguéssim, doncs aleshores s'hauria d'acabar la renda bàsica. Jo, de totes maneres, a més, posaria, jo ja estic d'acord amb això, perquè només posar una renda bàsica, realment, el resultat seria tan espectacular com han mostrat, per exemple, a altres llocs, quan s'ha fet algun tipus d'experiment,
que realment poca gent diria, bé, doncs traiem la renda bàsica, però bé, en qualsevol cas no vull donar masses cartes per jugar, sinó simplement dir que ja m'està bé que hi hagi gent que encara que sigui de forma conjuntural s'apunti a la proposta de la renda bàsica. Doncs ha fet molt, molt lligat al que estaves, dient, perdó. Daniel, t'anava a plantejar això, no? Realment, abans de la crisi, no? A Espanya hi havia 2,5 milions de persones que patien el que les enquestes diuen privació material severa, no? 12 milions estaven en risc de pobresa o exclusió social, no? I més de la meitat dels espanyols ja tenien alguna dificultat per arribar a final de mes. Molt d'ells, fins i tot, i òbviament, treballant. Daniel, per què creus que la renda bàsica universal és útil per lluitar contra aquesta realitat, que per normal que ens sembli, i un altre cop no amb la idea aquesta de revisar la normalitat o el que hem considerat normal fins ara, no deixa de ser molt dramàtica? La situació, dius, que és molt dramàtica. Ja ho era abans. I el que serà. Sí, ja ho era abans. Efectivament. Sí. La renda bàsica simplement, bueno, clar, aquí evidentment hi ha fonamentacions, diguem-ne, filosòfico-polítiques distintes, hi ha fonamentacions liberals acadèmiques, que no són les liberals polítiques, no? I la que jo fa 20 anys que sóc partidari de la fonamentació republicana, no? Amb el meu mestre, l'Antoni Domènech, que fa 2 anys i mig que es va morir, doncs em va ensenyar a fonamentar la renda bàsica des d'un punt de vista republicà, no? Molt abans que per exemple, el Philip Pettit, una vessant del republicanisme, doncs la fonamentés, no? Dic molt abans el Toni Domènech. Aleshores, la idea és, en fa la feta, es pot resumir d'una manera bastant senzilla. Tothom ha de tenir republicanament l'existència material garantida. Això és el primer dret. Per allà Robespierre parlava clarament del primer dret és el dret a l'existència. Tots els altres drets han de quedar condicionats a aquest. Molt bé. La renda bàsica, donada les condicions en una societat monetària com la nostra, seria una forma d'aproximar aquest dret a l'existència, és a dir, garantir que tothom té una assignació monetària individual i universal sense cap tipus de condició. A partir d'aquí, parlem d'altres històries, perquè no es tracta solament d'un problema, com tantes vegades hem dit, no es tracta solament d'un problema de desigualtats socials, sí, que també, per suposat, sinó es tracta d'un problema de llibertat. Republicanament, la llibertat mai ha estat deslligada de les condicions materials d'existència. Per un liberal, una persona pobra pot ser lliure. Per un liberal, una persona que està en unes condicions materials extremament dolentes pot ser lliure. Per un republicà, això és completament impensable. La llibertat i la igualtat van conjuntament de la mà. Aleshores, d'aquí la proposta d'una renda bàsica, no en una situació com la d'ara, que ara ja és simplement d'emergència social, sinó simplement en qualsevol altra situació. I a més, també amb una idea fonamental. La gent quan, com també algun dels experiments que s'han fet mostren, la gent quan no té l'angoixa vital permanent per aconseguir un treball de merda, doncs allibera unes energies per fer moltes altres coses que de l'altra manera és impossible que ho pugui fer. Això de treball de merda, permeteu-me, que és un terme acadèmic, no? Com ha vingut un economista, el David Garber, i també, per suposat, utilitza bastant un gran defensor de la renda bàsica, que és el teòric del precariat, el Guy Standing, no? Això és el que li podem oferir, per exemple, deia el Guy Standing fa poc en un debat que vam participar els dos aquí a Barcelona. Això és el que li podem oferir a la joventut? Hores i hores de cua per trobar un treball que és una merda i, a més, és un treball que no trobaran molts d'ells. Bueno, si la gent té l'existència material garantida, se suposa que, no, se suposa, no, podem assegurar-ho, que dedicarà la vida i l'energia doncs, a altres coses que seran també molt útils per ell i socialment. Perquè una pregunta així. Daniel, tu de quan creus que hauria de ser una renda bàsica? Una renda bàsica, si estem...
si estem parlant amb una situació normal, per dir-ho així, que és el que m'ha dit Lluís Torrents, de l'Ajuntament de Barcelona, el Paco Ramos, també de l'Ajuntament de Barcelona, el Jordi Arcarons, en fi, gent de la xarxa Renda Bàsica, hem fet un model de finançament, sempre hem dit com a mínim igual al llindar de la pobresa. ¿Vale? Per què? Pues per diverses raons llargues d'explicar, però crec que són fàcils d'entendre de forma immediata, que és que si tu dones una renda bàsica igual al llindar de la pobresa, es pot demostrar matemàticament que pots treure a tota la gent de la pobresa. Tota la gent. Això ja està bé, no? Des d'un punt de vista social està bé treure tota la gent de la pobresa i republicanament, a més, també està molt bé. Molt bé. Ja sabem que després hi hauria algun percentatge petit de gent que, a més, tindria altre tipus de problemes, etc, que amb la renda bàsica, per suposat, no se soluciona. Ara bé, amb una situació d'emergència com aquesta i per evitar, doncs, en fi, també aquelles crítiques fàcils de que això és molt car, que si voleu després podem parlar d'això, que és car, no? Perquè he fet números i realment car, el que vam donar a la banca és, vaja, una renda bàsica seria baratíssim, no? Però és igual, hi ha gent que li preocupa molt, sobretot quan està dirigida les mesures als pobres, o li preocupa molt el cost de les coses, no? Quan es tracta d'ajudar a determinades grans multinacionals i a la banca, no li preocupa gaire. I fins i tot estic parlant de gent d'esquerres, és curiós, però és així. La vida és així de rica, no? Més que la que cap en el cap d'un filòsof. Doncs, com deia, amb una situació d'emergència, amb un article que amb el Lluís Torrents i altres companys, el Jordi Arcarons, hem fet, dèiem, fins i tot de 530 euros per la persona, la primera persona, això pel conjunt del Regne d'Espanya, la primera persona, el primer membre d'aquella llar, no? I el 50% d'aquesta quantitat per la resta de membres. És a dir, si n'hi ha 5, doncs, evidentment, tindrien més quantitat que si n'hi ha 2. Això amb una idea molt bàsica, que és un criteri similar, no exactament igual, per simplificar, a l'utilitzat per l'OCDE, no? Que aquest criteri de l'OCDE és molt senzill d'entendre. És a dir, viure 5 persones en una casa és més car que viure en una, però no 5 vegades més car, no? Per raons òbvies, perquè el lloguer, per exemple, és permanent, és igual que en visquis un que 5, en fi, l'electricitat no és 5 vegades més, internet tampoc és 5 vegades més, quan fas el menjar no és el mateix per 5 persones individuals que totes juntes, en fi, coses d'aquestes que sabem tots, no? Doncs bé, aquesta seria la idea, i almenys fins a final d'any. Però, d'una manera, jo crec, molt senzilla d'implantar això, i és que qualsevol persona que demanés això immediatament l'Estat hauria de garantir-ho, és a dir, donar-li el cap posa d'una setmana. I algú pot pensar, bé, aleshores això hi ha molta gent que no ho demanaria. Efectivament, jo no ho demanaria, jo no ho necessito, jo no ho demanaria, no? Vale. Però sempre pot haver-hi el mal pensat que diu, bueno, sempre hi ha algú que se n'aprofita i potser no ho necessitaria i ho demana. Molt bé, molt bé. Imagina't una persona que, en fi, que troba l'ocasió i diu, ah, doncs ja ho demano. Molt bé, posem pel cas que això fos així. No hi ha problema. A la declaració de la renda de l'any 2021, és a dir, la de l'any que ve, aquelles persones que cobressin més d'una quantitat, nosaltres vam posar 25.000 o 30.000 euros bruts anuals, no? Per establir un criteri, doncs les persones que cobressin més que això, pum, se li retira amb la declaració de la renda del 2021 i s'acaba. És a dir, que qui li preocupi que els rics rebin o la gent que no ho necessita rebi una renda bàsica, que no es preocupi tant, que no tingui aquesta angoixa, que hi ha manera molt fàcil de retirar-li. Molt fàcil. Hi ha gent que li preocupa tant que la gent que no ho mereix i els rics rebin la renda bàsica que per ells resulta que no ho rep ningú, ni els pobres. Doncs deixa tranquil·lament que els pobres rebin i llavors si algú se n'aprofita, l'Estat té els mecanismes més que suficients per treure-ho. Ara, que és com aquells que, per exemple, estan dient en una situació com l'actual, bueno, sí, però la universalitat no. Bueno, la universalitat no, per què? Perquè en una situació de crisi com l'actual, no, doncs el problema és que la universalitat és molt més eficient que la no universalitat. Però com a criteri, diguem-ne, intermig, fem-ho així. Quan es demani immediatament a l'Estat, ho dona, al cap d'una setmana, en fi, petites comprovacions, les que siguin, doncs de compte corrent, del que sigui, ho dona.
i que no es preocupi tant de que alguna persona, com deia abans, que no s'ho mereixi, perquè ja li trauríem en l'any 21, no és problema. Molt bé. Laia, mentre tu vas estar a l'Ajuntament de Barcelona, veu implantar, diguéssim, no? un projecte sí. que tenia el nom de B-Mindcom i sí. que va ser una d'aquestes experiències pilot que s'han fet en diversos llocs del món, no? per posar a circular la renda bàsica. No? Ens pots explicar una mica en què consistia i, sobretot, quins van ser els aprenentatges que creus tu que s'haurien de tenir en compte per una possible futura implantació de la renda bàsica universal o de qualsevol format? Bé, lligant amb el, no, amb el fil de d'on veníem, vam impulsar aquesta renda bàsica, situeu-vos en el 2015, no? on ja recordo que el primer ple, no, amb el nou govern de Barcelona va ser un ple extraordinari monogràfic de lluita contra la pobresa. I més enllà de totes les mesures pal·liatives, un dels diagnòstics que fèiem a l'equip de l'àrea de drets socials és com d'ineficaç era l'actual sistema de prestacions a nivell català i a nivell d'Espanya. No? El que veiem és que la situació de pobresa s'estava incrementant i s'estava estabilitzant, estem parlant del 2015, no? en aquell moment, i a més havia tingut un impacte de manera molt important, per exemple, amb la infància, on havia arribat la taxa de pobresa fins al 27%. I per altra banda, també s'estaven ampliant i polaritzant les situacions de desigualtat dins de la ciutat. No? És a dir, teníem franges de la ciutat a nivell territorial on l'impacte era molt gran i, per tant, gairebé es produïa, no? un cercle viciós, no? És a dir, gairebé en tot un barri hi havia unes taxes d'atur molt concentrades i molt elevades i això empitjorava el conjunt del nivell de vida. Per això el que vam pensar és treballar en dues qüestions. Per una banda, evidentment, ampliar les polítiques de rendes i vam començar amb una renda d'infància, no? Ja en el mateix ple, aquell de juliol, es va aprovar una ampliació d'una renda d'infància, és a dir, de totes aquelles famílies, no? per sota el llindar de la pobresa, doncs que rebessin 100 euros per infant, no? com un pla de xoc. Però també volíem que Barcelona, no? Jugués en el debat internacional i donguéssim evidències. No? Com deia el Daniel, hi ha molt debat en abstracte sobre la renda bàsica, però no n'hi ha tantes evidències científiques sobre els beneficis o les desavantatges dels sistemes actuals. No? I, per tant, el que vam fer, per una banda, és primer recabar dades, i vèiem això, érem dels països amb més ineficàcia, on hi havia menys reducció de la pobresa abans i després de transferències econòmiques. Després hi havia un nivell de fragmentació que suposava un maltracte brutal a les famílies, és a dir, vam quantificar i es podien comptabilitzar que una persona a Barcelona podia buscar, no?, fins a 200 ajudes diferents entre les estatals, les catalanes. Podríem simplificar unes 80, que eren les importants. Però imagineu-vos el que suposa per una família que intenta sobreviure, no?, haver de submergir-se en un mar de burocràcia i veure si pot anar aquí, a quina finestra ha de trucar i com pot anar. No? És a dir, i si és per habitatge vaig aquí, i si és per alimentació vaig aquí, si és per escola vaig aquí. És a dir, això ja suposa dedicar gairebé una jornada completa a intentar sobreviure i no precisament donar eines per l'autonomia d'aquestes persones i sortir de la pròpia trampa. No? I en això vam començar a dissenyar i vam presentar un projecte europeu perquè fos, diguéssim, una renda bàsica, però que servís també per donar evidència científica sobre els resultats. I, per tant, tenia una complexitat afegida. No? Primer vam dissenyar què necessita una família, aquesta cistella bàsica que parlava el Daniel. I vam parlar de que hi havia, per una banda, 402 euros mensuals per la primera persona de necessitats bàsiques, excloent l'habitatge, és a dir, l'habitatge a part, i 148 euros la segona persona i així, no?, successivament en funció de cada llar. I per altra banda, calculàvem a part les despeses d'habitatge, que crec que aquesta és una de les grans lliçons, no?, que vam aprendre també del B-Mindcom. És a dir, una renda bàsica no substitueix
serveis públics o el control i el treball de les polítiques d'habitatge per un habitatge assequible. Perquè, si no, diguéssim, no és efectiva. Perquè avui veiem que gran part de les famílies de Barcelona dediquen un gruix de la seva renda a l'habitatge. Per tant, és a dir, una renda bàsica no ens ha de relaxar, diguéssim, per treballar per al control de preus de l'habitatge i perquè tenim un parc d'habitatge assequible. Aquesta és la primera que sí que volia subratllar. Llavors, amb aquest disseny, com volíem donar evidències, vam treballar amb els formats diferents, i aquest és també un aprenentatge. No era una renda bàsica per tothom, evidentment, sinó era una renda bàsica a 10 barris del Besòs, és a dir, els de renda més baixa, a 1.000 famílies en concret, que eren usuàries de serveis socials i amb una renda per capita molt baixa. Val? I en uns vam donar una renda condicionada, és a dir, a l'estil del que poden ser altres rendes, era condicionat a que busqui feina, que estigui en actiu, no? I en altres famílies, doncs, no era condicionada. És a dir, per veure quins efectes diferents tenia. I, per altra banda, en unes era limitada, és a dir, que si vostè trobava feina, no?, i creixia els ingressos, doncs li caparia amb la renda, i en altra, no. Per veure també aquests efectes en els incentius i poder parlar sobre evidències, no?, en els comportaments. Bé, jo crec que va ser un gran aprenentatge a tots els nivells, eh? Vull dir, a nivell econòmic, evidentment, a nivell de comportaments micro, és a dir, no?, què és el que mou a les persones, però a nivell d'intervenció social i acció comunitària va ser espectacular per treballadores socials, per educadors, no?, el canvi que va suposar no fer de buròcrates, que és amb el que s'ha convertit a vegades totes les lleis de control social sobre rendes, han fet que els serveis socials perdin el seu sentit, no? És a dir, siguin tramitadors d'ajuts, quan els serveis socials no s'haurien de dedicar a tramitar ajuts. Els serveis socials fan intervenció social per donar i treballar l'autonomia de les persones i de les famílies, i per tant, si tinguéssim una renda garantida o renda bàsica, diguéssim, donaríem tot el sentit al que és la feina social, no estaríem fent treball burocràtic. I també aprenentatges importantíssims. Evidentment, vam ampliar la llibertat, com deia el Daniel, és a dir, nosaltres partíem de que volíem parlar d'un dret subjectiu, no d'assistencialisme, i per tant hem de deslligar, no?, el que és el dret subjectiu a l'existència i per tant garantir aquests mínims vitals amb una renda de l'obsessió que hi ha per controlar socialment els pobres, no? Que jo, això sempre m'ha sorprès, no? És a dir, hi ha una obsessió del conjunt de la societat de que tinguem els tiquets de si aquella família s'ha gastat els diners en menjar saludable, no?, i que hi dediquem moltíssima gent a controlar aquestes coses, però en canvi, no?, hi poden haver grans evasors fiscals, no?, amb milions i milions evadits que en roben a tothom, i això sembla que no podem posar controladors. Ara, per tiquets de compra, diguéssim, o si no fan el que toca, o el que jo crec èticament, no?, perquè em crec amb la superioritat moral de creure que li puc dir a un pobre que és el que pot i no pot comprar, no?, aquí hi ha una obsessió social, com deia el Daniel, que crec que ens hem de replantejar com a societat. Per tant, vam ampliar la llibertat, no? Jo vaig veure experiències impressionants, no?, de dones que havien pogut deixar el seu marit, que les maltractava, és a dir, havien tingut la força per fer-ho, havien decidit donar oportunitat i canviar d'escola al seu fill en un moment determinat, doncs perquè podien pagar material escolar, no?, i creien en l'educació, o sigui, havien recuperat això, havien conegut per primera vegada el centre cívic del seu barri, no coneixien equipaments perquè estaven, diguéssim, centrats en altres coses, i evidentment tots els treballs d'altres polítiques també ens van donar aprenentatges. És a dir, crec que les rendes condicionades, no?, no són bones i és bo treballar amb incentius positius, no des de la penalització. És a dir, obligar una persona a fer X, el que va demostrar és que no trobaven millor feina. És a dir, les condicionades trobaven millor feina els no condicionats que no pas els condicionats, no?, a buscar-la obligatòriament. I això és una de les conclusions que també apareixien. Però el que sí que vèiem és que el poder treballar de manera relaxada i no amb un recurs econòmic pel mig, no?, vam poder treballar molt més l'acció comunitària. És a dir, grups de dones que es van crear de suport mutu, de que es reunien cada setmana, no?, i compartien la seva experiència.
van sorgir, no?, experiències solidàries cap a la comunitat, no?, partint de persones que només s'havien dedicat a sobreviure, a voler ajudar el conjunt del barri, va millorar la salut, clarament, evidentment de reduir la pobresa, i especialment la pobresa severa. I després una cosa que crec que és molt important i que lliga també, per acabar aquí, i que lliga amb el que parlàvem avui. Si una cosa posa en crisi, no?, el confinament, i per això evidencia aquestes incoherències, jo crec que és les limitacions de les prestacions actuals. És a dir, avui ens preguntem, no?, quan el que posem en valor en aquesta crisi és les cures, no?, el cuidar-nos i el conservar la salut i tot el que suposa estar a casa i el que té a veure amb sostenir la casa, avui veiem que les treballadores de la llar, per exemple, no?, quina cobertura tenen, no?, quines eines tenen quan sabem que la gran majoria, no?, estan en situació d'irregularitat i, per tant, no estan assegurades, com arribem a aquestes dones? O que el 8% del treball femení avui és treball domèstic, no?, que és un gran sector que queda fora. Que queda fora també, doncs, gran part de l'economia informal. Per tant, són aquella gent que pot sobreviure fent trepitxeos, però que en una situació així on tot es paralitza es queda sense res. Per tant, tot això cobra sentit i crec que per això, no?, podem parlar ara, no?, d'una renda de quarantena. Però crec que amb el BMI-COM vam demostrar que 3 anys d'implementació d'aquesta renda canviaven moltes coses. Més enllà de la subsistència, que és fonamental, canviava una relació més democràtica amb la institució, no?, amb els serveis socials, canviava la vinculació amb el barri i amb l'entorn, millorava la salut, el benestar emocional i després hi havia moltes persones que sortien d'autèntics malsons. Parlava de situacions com la violència masclista, moltes dones que les havien acomiadat pel fet d'estar embarassades, no?, les havien acomiadat d'una feina que era molt, molt precària i una de quan fes una renda bàsica, per tant, no condicionada a aquesta inserció, el que vam descobrir és que el resultat va ser que el 80% de les perceptores eren dones, no?, i amb fills a càrrecs. Per tant, eren rendes molt més democràtiques, no?, i amb molta més perspectiva de gènere que pot ser qualsevol renda mínima d'inserció com la que podem tenir, o la renda garantida que té, com deia el Daniel abans, moltíssimes, moltíssimes denegacions i, per tant, limitació i condicionants que no la fan efectiva tal com s'està aplicant a Catalunya. Clar, jo... Si em permets una petita coseta, només. No, és que ha dit una cosa, la Laia, bueno, moltes importants, no? Però n'ha dit una especialment important per una de les coses que preocupa, diguem-ne, i confon a la gent que no coneix, evidentment, perquè no té l'obligació de conèixer com està el debat sobre la renda bàsica. I és, clar... En part, a la introducció que tu has fet, Tània, doncs també ho comentaves, no? Ostres, què passa amb aquesta proposta de la renda bàsica, no? Que gent de dretes parla de la renda bàsica, gent d'esquerres parla de la renda bàsica. Que estrany, no? Bueno, compte perquè, i aquí és amb el que enllaço amb una de les coses que deia la Laia, la renda bàsica, la gran diferència entre els que proposen des de les dretes la renda bàsica i l'esquerra és com es financia i qui guanya i qui perd. Uh-huh. És a dir, l'esquerra, o la gent d'esquerra que ha fet propostes de finançament, crec que es mostra d'una manera evident que és una reforma fiscal, per suposat, amb una gran redistribució de la renda del 20, 15, 25, depèn això, % més ric de la població a la resta. I, per tant, els índexs habituals de Gini, que són els que tracten la igualtat, doncs augmenten i quedarien, en el nostre cas, en una situació molt semblant a Dinamarca, Suècia, Noruega, no?, que són els índexs de Gini menys desigualitaris de tot el món, no? I la dreta, en canvi, el que pretén és fer una redistribució al revés, de tota la població, als rics. Per exemple, un dels defensors de fa molts anys de la renda bàsica de dretes, Charles Murray, que és un economista molt conegut i que escriu quotidiana o molt sovint al The Wall Street Journal, no?,
doncs, ha fet un llibre que es titula així, La renda bàsica, amb un subtítol, crec, suficientment eloqüent. Una oportunitat per acabar amb l'estat del benestar. És obvi. Clar. És a dir, la dreta el que pretén és, a canvi de la renda bàsica, acabar amb l'estat del benestar. La Laia deia, la renda bàsica ha d'anar complementada amb altres coses. Això és el que proposa l'esquerra, és el que proposem els partidaris de la renda bàsica d'esquerres. És a dir, proposem una renda bàsica, ella sola no pot solucionar tots els problemes. Això és obvi. No? Una renda bàsica a canvi d'acabar amb la sanitat i de l'educació pública, jo estaria en contra. És obvi. No? La renda bàsica ha d'anar complementada amb una sèrie de mesures. I, per exemple, una de les coses que fa mal a vegades sentir, no? Però clar, després de tants anys et sents moltes coses, no? És dir, és que la renda bàsica no pot acabar amb tots els problemes. Però qui ho diu que ha d'acabar amb tots els problemes? La renda bàsica pot fer el que pot fer, que seria molt, eh? Acabar amb la pobresa i que tothom tingui l'existència material garantida, jo diria que és una gran cosa, eh? Hi ha gent que fins i tot critica que la renda bàsica per si sola no acabaria amb el capitalisme. No, no, ja ho sabem. Tampoc acaba amb el capitalisme, què sé jo, doncs un bon conveni col·lectiu, no? I no per això direm que no val la pena tenir un bon conveni col·lectiu, no? En fi. Doncs sí. De fet, amb això que estàs dient, et fiques ja una mica en el tercer bloc, no? que havíem pensat, no? I és doncs, quins són els principals reptes i les principals dificultats. No? Tu ja n'acabes d'enumerar una, diguéssim, que és que com es financia això? Perquè com es financia determina molt quina mesura és i si és una mesura, no? que lluita contra la precarietat i a favor d'una major igualtat o és una mesura que utilitzen les dretes per acabar amb l'estat del benestar, no? per acabar doncs, amb altres polítiques públiques, com deia la Laia i com deies tu, són molt necessàries, com doncs, l'ocupació, polítiques d'ocupació, polítiques de vivenda i altres mesures. A part d'aquesta que comentaves tu ara, Daniel, quines altres dificultats, quins altres reptes creieu que hi ha i que s'han de tenir ben presents? No sé, si vol la sí, Laia, la Laia, si vols. Si vols, i perquè jo en tinc quatre. Molt bé. Sí, a veure, lògicament sempre, en el debat sempre apareix el tema del finançament, que crec que després del Daniel no? pot fer també apunts, perquè jo el que sí que crec és que moltes vegades parlem no? del finançament, òbviament suposa un canvi en el sistema fiscal, òbviament, no? una fiscalitat clarament diferent, però jo crec que ens hauríem de preguntar també quina fiscalitat tenim ara no? per defensar, o sigui, davant d'un capitalisme que és global, que és financer, amb una fiscalitat pensada pel segle passat, no? on el valor del treball no? era la gran font de riquesa, ara no ho és. No? Hi ha un gran, diguéssim, moltes rendes que venen de moviments especulatius, d'altres tipus no? d'economia, que no tenim una fiscalitat a l'alçada, diguéssim, per redistribuir això. I, per tant, una renda bàsica, primer, aquesta universalitat no? li donaria més eficàcia al sistema de redistribució. És a dir, el que tenim ara, ho dic jo que avui m'he aixecat a primera hora anant a redistribuir targetes al barri de Sant Cosme, no? a fer aquest dispositiu logístic per garantir que els infants amb beques menjador no? puguin menjar durant aquest... O sigui, crec que és l'exemple també de la manca no? d'una cobertura de necessitats bàsiques i de mínims vitals que fa que en una situació així no? tinguem un gruix de persones treballant i anant a distribuir targetes de 40 euros per 10 dies no? de subsistència. No? És a dir, jo crec que és l'exemple de la burocràcia no? que funciona malament. Per tant, crec que el nivell d'eficiència i dels recursos que alliberaria no? per dedicar-los a altres coses, també, no? Quan passem d'un dret subjectiu i no al control social, crec que també alliberaria molta energia i recursos no? i capacitats del conjunt de l'Estat. Però sí que si parlo de pegues, no? que crec que també està bé no? situar alguns reptes, i tant. Un és com mantenim poder adquisitiu, aquest és també davant d'una renda que és monetària, no? com garantim, aquest és un debat que s'ha posat damunt la taula, el tema de la inflació, és a dir, ara pugem tots els preus, no? ja que tothom té
aquest llindar, doncs s'ha pujant els preus. Ja sé que aquest és molt, no? És molt sonat en el debat de la, però sí que crec que és un dels temes, la defensa d'uns serveis públics forts, és a dir, com mantenim en el debat públic des de l'esquerra, no? Tota l'artilleria per seguir defensant la necessitat d'invertir en recerca, en sanitat, no? En educació, en serveis públics forts, no? O en cures, no? O amb per l'autonomia personal, és a dir, tot això ha de continuar sent molt fort, no podem canviar una cosa per l'altra, vull dir, no són xecs a canvi de serveis públics. Un altre tema és el que deia de l'habitatge, és a dir, no substitueix les polítiques d'habitatge i més tal i com està el mercat de l'habitatge actualment. I el que sí que crec que és important és com articulem un sistema no? on no hi ha fronteres, bé, ara sí, no? en època de... Sí. Però com articulem un sistema que, bueno, per anar bé, com tota la fiscalitat, no? Hauríem d'evitar aquest dúmping fiscal, no? A l'hora d'implementar una renda. I després un tema que té més a veure amb la intervenció, amb com fem intervenció social, jo crec que és veure com compensem, no dic de vincular la renda, però com compensem l'individualisme creixent que tenim avui en dia i especialment a les ciutats. És a dir, el BEM-INCOM es va implementar combinat amb altres polítiques i una, per exemple, va ser doncs les 300 famílies vinculades a polítiques comunitàries, no? És a dir, va fer vincular persones direct per primera vegada, no? Amb espais doncs, grupals, amb treballs amb la comunitat. És a dir, el fet de que algú tingui, no? Aquesta part garantida de subsistència, que no generi un replegament. És a dir, crec que, no? Replegament des de, bueno, jo això ja ho tinc cobert, sinó a l'inrevés, no? Com això allibera recursos a la intervenció social per una cosa fonamental que és generar vincles comunitaris, no? I vincles entre les persones. No? En unes ciutats, bueno, hi ha un món on la solitud cada vegada, no? Emergeix com a gran problema. Crec que aquest també és una qüestió. És a dir, crec que ha d'anar combinat, no? Amb algun tipus de responsabilitat cívica. No condicionada a la renda, eh? Però sí que crec que aquest és un dels debats que hem de... Bueno, que crec que també s'ha d'obrir, no? De com ens fem, com aixequem la vista, no? I veiem què és el que passa al meu costat quan ja, no? Quan tinc garantit els meus mínims. Ah, finalment, perdó. No, un tema molt, molt important, eh? Crec que, perquè no n'hem parlat, i té a veure amb l'emergència climàtica. És a dir, i té a veure amb el que deia de la inflació. És a dir, no és una renda bàsica universal per créixer, no? Que és, diguéssim, una de les aspiracions del sistema capitalista i segurament el que, no? el que diu Guindos darrere, ui, no? Garantim rendes perquè això se'ns ve a baix, hem de mantenir un PIB. Crec que la renda bàsica universal ha d'anar acompanyat, no? D'una mesura diferent del que és el benestar, no? De la ciutadania i, per tant, adequar també, no? El que és la producció, les necessitats a la realitat, no? I no amb un sistema que l'hem de seguir alimentant a partir del consum. Bueno, jo tenia 7 o 8 coses d'aquests reptes que deies, però bueno, ho reduiré a 3 o 4, no? Perquè en fi, doncs això, sí. per no allargar-me massa, no? Un dels problemes que té la renda bàsica és la incomprensió gran que existeix sempre que es parla de finançament. És el que diu el Guy Standing, que ho diu d'una manera molt graciosa, aquests economistes de tovalló, no? És a dir, que fan aquest càlcul. La renda bàsica, quan vals tant, posem pel cas per fer números rodons, 1.000 euros al mes. Ah, per cada mes són 12.000 a l'any. Per tants milions d'habitants significa tants milers de milions d'euros. Això significa el no sé quant per cent del producte interior brut. Per tant, és impossible de finançar, no? Mm-hmm. És a dir, aquesta... I això ho diuen economistes, eh? Fins i tot el Servei d'Estudis del Banc d'Espanya ho diu així. Ai, del Banc Bilbao, Biscay i Argentària. Bé, a veure, el finançament, evidentment, no es pot explicar en 5 minuts, no? Això no hi ha cap tipus de dubte. Però la idea crec que és molt bàsica, és dir, a la renda bàsica, això seria, això, aquest càlcul d'economista de tovalló, és el cost brut de la renda bàsica. Però el cost net és tot el que s'hauria de restar i la reforma fiscal. És a dir, els subsidis o
les assignacions públiques monetàries inferiors a la renda bàsica desapareixerien. I les superiors a la renda bàsica s'haurien de complementar perquè la persona no perdés. Però és dir, jo no cobro, jo sóc un professor titular de la Universitat Pública, de Sa Majestat el Rei. Per tant, jo, com a tot professor titular d'universitat, tinc un salari que és conegut. Jo no cobraria aquest salari de professor d'universitat, a més de la renda bàsica, que és el que és el càlcul de tovalló. O tu, que estàs treballant no ho sé on, però no cobraries el mateix i a sobre la renda bàsica, sinó que el 20%, jo estic pel 20% oficialment més ric de la població, doncs jo perdria perquè hauria de pagar més, tot i que rebaria la renda bàsica. I això és un problema. És un problema, un dels reptes, fer entendre que les coses no són així. Després, una altra cosa, no? Un altre punt que jo crec que és important i els sindicats, per exemple, no ho han entès. Els grans sindicats, tot i que comencen a haver-hi sindicats a tot el món i també aquí, que es miren i alguns ja defensen la renda bàsica des de fa temps. Sindicats catalans, sindicats bascos, per exemple, no? Però el problema dels sindicats és que reconeixen que incrementa el poder de negociació individual de les persones, no? Per exemple, dels treballadors i de les dones, com deia, per exemple, la Laia, amb una renda bàsica, moltes dones que no depenen del seu torturador, materialment, doncs tenen la capacitat, o una capacitat molt més gran que l'actualitat, tindrien la capacitat per dir que es volen separar, volen fugir i tal, no? I els treballadors, evidentment, els que els preocupa que baixarien el salari dels treballadors, crec que s'ho miren al revés. Tu creus que un treballador que rep una renda bàsica i li dius, bueno, a l'empresari li diu, bueno, doncs ara rebaixaré el salari perquè està rebent la renda bàsica. Molt bé, doncs aquí et quedes, me'n vaig. No? El poder de negociació dels treballadors s'incrementa amb una renda bàsica. Però els sindicats el que no han entès, o alguns sindicats no han entès, és que la renda bàsica, el fet de que incrementi el poder individual no vol dir que debiliti el poder col·lectiu. Alguns sindicalistes han dit augmenta el poder de negociació individual, ho reconeixem, però no el poder de negociació col·lectiu. Una cosa no és incompatible amb l'altra. Per això hi ha autors que han defensat fins i tot que la renda bàsica podria servir com una, o podria fer l'ús de una caixa de resistència en cas de vaga de llarga durada. Hi ha vagues que no es poden mantenir molt temps perquè la gent li descompten cada dia el salari. Bé, això és una cosa. I no només és que ho digui jo, això que augmenta el poder de negociació. Bé, jo i molts defensors i defensores de la renda bàsica, dels treballadors i de les dones, que augmenta el poder de negociació d'aquests dos grans col·lectius. Jo aquesta anècdota l'he explicat moltes vegades, però és que em va il·luminar. I això ja vaig tenir-ho l'any 2000 o 2001, un debat amb una emissora, amb un dirigent de la patronal catalana. I l'home, el que vam discutir a la ràdio no té l'interès que tenia el que ell em va dir quan ja no ens sentia ningú. El tio va dir, no, si la renda bàsica no és un problema de números, segurament els números els fem, això ja ho deia l'home l'any 2000 o 2001, fem els números i els números surten. El problema és que els treballadors tindrien un poder de negociació que no tenen ara. Per què els hi hem de donar? Ho entenia perfectament, no? I permeteu-me un parell de coses. Una, que l'ha dit molt bé, encara que ho ha hagut de dir molt ràpid, la Laia, i és que no hi ha cap tipus de dubte que el que ens hem de plantejar, almenys la gent que som d'esquerres, és una redefinició de la propietat. La propietat és una de les coses que realment s'està respectant una cosa completament il·limitada de la propietat privada. La propietat ha de ser una cosa al servei de la comunitat. Recordeu que a la Constitució mexicana ja hi havia clarament un article que va ser copiat per la Constitució de Weimar, va ser copiat també per la Constitució de la Segona República Espanyola, on ho deia ben clar, la propietat és social, deien distintes paraules. És a dir, la propietat privada ha d'estar al servei de la comunitat. Per tant, és l'Estat, és el govern el que té la facultat de definir quin és l'interès general. I la propietat ha d'estar en aquest. I això no és el que ha passat. Això ni molt menys no és el que ha passat, perquè recordeu una més i amb això acabo. Una anècdota que val la pena posar-la en context. Sabeu que en l'any 1833
teòricament va ser abolida en el Regne Unit l'esclavitud. I en l'any 1848 també va ser abolida a França. Una cosa fantàstica. No hi ha cap tipus de dubte. Una cosa fantàstica. Sabeu quina era la preocupació dels governants que van fer pagar la immensa majoria de la població mitjançant impostos? Com indemnitzar els pobres esclavistes que es quedaven sense esclaus? I tots els contribuents, durant molts anys, van estar indemnitzant perquè s'havien quedat sense esclaus. Algú se li va acudir, potser, indemnitzar algun que havia estat esclau? No. Bé, i això estic parlant de fa un segle i mig, tampoc estic parlant de fa tant temps. Actualment, la idea d'una renda màxima, és dir, no pot haver-hi algú que guanyi més a partir de determinada quantitat. Per què? Perquè no és un problema de diferència, és que afecta la meva llibertat, afecta la llibertat de la immensa majoria. Les grans fortunes afecten a la llibertat de la immensa majoria. Aleshores, no pot haver-hi una propietat superior a, i aquí la quantitat pot ser més o menys arbitrària, però a partir de determinada quantitat, tipus marginal impositiu del 100%. Oh, és que això atenta contra... Això no atenta contra res. Això atenta, en tot cas, a favor de la democràcia i clar, i per suposat, si només que s'ataqués una miqueta a les grans fortunes, com el mateix Varoufakis acaba de dir, només que s'ataqués, o el mateix Piketty, només que s'ataqués una miqueta fort a les grans fortunes, finançar la renda bàsica seria un joc de criatures. Seria baratíssim. En fi. Doncs, Doneu, és que estic sentint a tope, està tota la meva comunitat aquí ara. Sí, sí, la meva. Aplaudiments, el resistiré, és el moment. És el moment. És bonic participar en una xerrada i sentir això. Bueno, si us sembla, passem ara a les preguntes que estan fent la gent des del xat, perquè n'hi ha bastantes. També és veritat que moltes d'elles ja les heu anat contestant durant les vostres intervencions i per tant, doncs, no les repetirem, no? Però sí que n'hi ha... Us les llegeixo per blocs, vale? Si us sembla, amb més d'una pregunta. I perfecte. Una mica depenent del que llegim, mirem a veure qui dels dos doncs, la vol contestar o potser entre els dos, no? La primera, creieu que el que està passant servirà perquè els moviments socials i les organitzacions d'esquerres adoptin la renda bàsica de forma permanent, més enllà de veure-la? Sí. Si creieu que el que està passant, és a dir, l'emergència actual, sí, servirà perquè els moviments socials i les organitzacions d'esquerres adoptin la renda bàsica de forma permanent. No, més enllà de veure-la com una mesura pal·liativa per aquestes setmanes o per aquests mesos. També feien referència a les reticències dels sindicats i els partits dels que ja heu parlat, per tant, aquí no entraríem. I una altra, quina és la posició actual dels sindicats, que també ja n'acabes de parlar tu, Daniel? I, per contra, preocupa que la dreta assumeixi el discurs de la renda bàsica universal com a eina política anti-immigració? Si us sembla, ho resumim en dos. No? La primera part, que és si creieu que les organitzacions d'esquerres adoptaran la renda bàsica més enllà d'aquest moment d'emergència. I en l'altre extrem, no, diguéssim, del joc polític, si els partits de dretes la podrien adoptar com una eina política anti-immigració. A veure, sobre la primera, bé, jo crec que si la renda bàsica aconseguís unanimitat en els moviments i forces d'esquerra, aconseguiria una cosa que crec que no va aconseguir res, no? És a dir, l'esquerra en si mateixa doncs és diversa, heterogènia, ens agrada debatre, no? Per tant, crec que li posem un llistó molt, molt alt. I crec que també és bo veure els riscos, és a dir, no? Vull dir, no, jo no crec tampoc en les adhesions o els dogmatismes incondicionals, no? És a dir, no seria un camí fàcil, no? I crec que està bé plantejar-nos dificultats. El que sí que crec és que és important avançar, no? En consensos. I crec que, per exemple, el debat que hi va haver d'unir entorn a la renda garantida, que no és el model del que estem parlant, no? O el que estem defensant, però entorn a la renda garantida de ciutadania, crec que va ser un pas molt important. És a dir, no posava el valor de la inserció en el centre. Ara, el problema està en la implementació.
Però si la renda garantida de ciutadania, no, hagués esdevingut com la renda del País Basc, no, que té les seves limitacions, que també, evidentment, no, hi ha una part de la ciutadania que queda fora, però no com el que està passant aquí. Però aquí sí que va tenir, diguéssim, un consens que era el més fàcil d'assolir. És a dir, hi ha, bueno, dins de les esquerres, no, persones que rebutgen la renda bàsica universal per tothom, però sí, no, aquesta renda garantida, no, sense els obstacles burocràtics, sense els condicionants, és a dir, i aquest crec que era el primer pas. Malauradament, hem tingut, no, un govern que s'ha dedicat a posar 1.000 obstacles entremig, no, a fer una implementació que ara per ara està desvirtuant completament quin era l'objectiu del moviment per la renda garantida de ciutadania, i moltíssima gent i moltes entitats que van recollir signatures, no, i que van estar allà. I sobre la segona, diguem-ho al revés. O sigui, diguem-ho al revés. Evidentment que la dreta sempre pot utilitzar les coses com li venen bé. O sigui, si una de les coses que estem, no, veient és la gran capacitat demagògica, no, que pot tenir Vox, l'ultradreta, diguéssim, per tergiversar la realitat. Però crec que una de les virtuts de la renda bàsica és passar de la lògica de la competició per recursos escassos a la lògica dels drets subjectius i rendes garantides, no? I la renda garantida. I crec que aquest és una virtut que m'és igual que se n'apropina la dreta. És a dir, jo una de les coses que me'n faig un far, no, és d'explicar que els serveis socials són universals i som per tothom, no? Que no estem donant només prestacions als immigrants, que és un dels memes que volen col·locar la dreta tota l'estona. Però com són escassos i mai arriben a tothom el que haurien d'arribar, doncs crees aquesta competició de mirar de reull al teu veí, de dir, per què a aquest li donen i a mi no me la donen, no? Quan jo també estic en una situació. I aquí, el fet de no tenir aquest dret subjectiu garantit a un mínim vital, fa que els de, no, és allò de los de abajo contra los de más abajo, no? I entre mirar-nos de reull i crear aquest odi en comptes de mirar cap als de dalt. I per tant, jo crec que aquesta és una de les virtuts importants. Sobre això segon, perquè m'extendré més sobre el primer, però sobre això segon afegiria el que deia la Laia, que estic completament d'acord. Una de les coses que en filosofia política ja es va discutir des de fa molts anys, els pocs que estàvem a favor de la renda bàsica, per dir-ho així, i és el següent. El racisme és fàcil de fer, tal com s'ha demostrat aquí. Per exemple, l'alcalde de Vitòria, del PP, ho va fer-ho en unes últimes municipals, o penúltimes, ho va fer-ho. És fàcil fer racisme amb subsidis condicionats. Per què? Perquè ho diré de forma molt bèstia, és a dir, com ho diuen els feixistes, no? Si tu estàs rebent el subsidi i jo no, tu estàs visquent gràcies a mi o a costa meva. Vale? Per això amb la renda bàsica i universal no pot passar. Jo no et puc dir que tu estàs rebent el subsidi i com que jo no el rebo, tu vius gràcies a mi, sinó com a molt, tu em pots contestar, home, si creus que porto una vida privilegiada perquè em dedico a la vida, perdó, a la poesia alemanya del segle XIX, que és la meva passió i visc molt, molt austerament, renuncia a les teves riqueses i viu com jo, amb la renda bàsica, no? Sí, això és un argument que ja va donar fa molts anys el Philip Fampareix, en un altre context, però fora. Però jo el que sí que, perquè crec que és molt important, és el primer tema, i, a veure, intentaré ser breu, però molt clar. La renda garantida de ciutadania a Catalunya, jo la vaig recolzar, la meva associació va recolzar, sense cap tipus de dubte, però els hi vam explicar clarament als organitzadors que la recolzàvem perquè respecte a la porqueria que hi havia, qualsevol cosa ja era bona, no?, que la substituís, la renda mínima que hi havia abans. Retallada. Ja era bona. Sí, qualsevol cosa era bona i aquesta estava molt bé, però que quedava clar que això no era una renda bàsica i que en tot moment diríem les grans diferències que existeixen entre això que es proposa la renda. Cap problema. Ara bé, el problema de la renda garantida de ciutadania no només és que, jo crec que això ha de quedar claríssim, el govern de la Generalitat. No només és aquest el problema. El problema és la concepció de la renda garantida de ciutadania.
les limitacions que té la renda garantida de ciutadania. Ho vam dir-ho només sortir la llei. Vam explicar, molt, ens alegrem moltíssim que hagi sortit això. Però les limitacions són aquesta, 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 aquesta i aquesta. Evidentment, ens vam quedar curtíssims vista la realitat. No? Per què? Perquè la millor renda per pobres que té el Regne d'Espanya és la de la Comunitat Autònoma Basca, com molt bé ha dit la Laia. Això no hi ha cap discrepància. No només la millor del Regne d'Espanya, sinó una de les millors, per no dir la millor, de la Unió Europea, que no és dir poca cosa, eh? No és dir poca cosa. Bueno, ells mateixos reconeixen el fracàs de la seva renda per pobres. No han lograt, amb un informe del propi govern, no han lograt ni tan sols acabar amb la pobresa severa. I estem parlant de molts anys. Eh? Evidentment, si algú de vosaltres em diu no estaries d'acord que aquella renda es posés a Catalunya, amb les mogumbre, per suposat, no? Ja dic, és estar anys llum de la catalana, de la madrilenya, de l'aragonesa i de l'asturiana. Però fins i tot així, per això hi ha defensors de la renda bàsica en el País Basc, justament perquè tenen un balanç de molts anys tenint aquesta... També de canvis, de garantia, Daniel? Que també hi ha hagut canvis. És a dir, la crisi també va fer... Clar, és a dir, la renda del... Hi va haver els 80, els 90, els anys 2000, no? Quan es va implantar de manera... És important i després també s'ha retallat, diguéssim, no? O sigui, s'ha retallat crisi... i aquesta és una cosa interessant. És una cosa interessant perquè, tal com alguns estudien, però això Lluís Torrents ho tracta molt bé, es limita el pressupost. I aleshores, un cop el pressupost no entra, aleshores, malgrat que molta gent tingui encara el dret, per les circumstàncies personals, se li comencen a posar més problemes. I tal com alguns dels advocats que, en fi, que porten a molts col·lectius de pobres de la renda garantitzada en el País Basc han posat en evidència, el que, si hi ha molta condicionalitat, se'ls exigeix arbitràriament més coses. Aquest és el problema de les rendes condicionades. Aquest és un dels problemes, és a dir, que el pressupost sigui limitat i, per tant, aleshores, la gent, doncs, encara que tingui dret, no pot accedir. Ara, el que un dels problemes, i que també crec que referia... Ah, sí, bueno, la pregunta directa que feia la Tània. Els moviments socials i els partits polítics d'esquerra. Jo tinc molta més esperança, francament, amb els moviments socials, tal com almenys m'han demostrat aquests últims anys, que no amb els partits polítics d'esquerra. Perquè, tant de bo m'equivoqui, potser perquè sóc vell i les he vist de tants colors que ja perdo bastant les esperances. Però una de les coses que realment és preocupant és veure gent d'esquerres, diguem-ne intel·lectuals, per dir alguna cosa, que segueixen repetint matxaconament que la solució als problemes, ja no dic de la crisi actual, sinó ho estaven dient almenys fins abans del coronavirus, que els problemes és el que tenim però millorat. Molt. Una gran visió de la jugada. El que tenim, però millorat. Sempre queda bé, no? Dir el que tenim, però millorat. I, per no dir aquells que diuen que la solució, que encara se segueix dient, és la plena ocupació. A veure, la plena ocupació, la solució. Fantàstic, fantàstic. Però en un país, amb una economia com l'espanyola i la catalana que portem, som el primer país de l'OCDE amb atur, amb percentatges d'atur més grans, pensar en què la solució és la plena ocupació, és fantàstic. Però, com a mínim, se'ls hauria de preguntar mentre que la gent, mentre tingui el costum de menjar cada dia i de viure en una casa i aquestes coses, seria convenient que tingués l'existència material garantida i arribarà a la plena ocupació fantàstica i després també seria bo preguntar-los plena ocupació de quin tipus? Esclavista, com la tendència dels darrers anys, o una plena ocupació que realment valgui la pena tenir. Dic això perquè és molt curiós quan veus intel·lectuals, normalment només professors universitaris, que parlen de la dignitat del treball assalariat. És curiosíssim. Però quan els hi preguntes als propis treballadors, és molt curiós que diuen, en percentatges molt elevats, segons enquestes del Regne Unit i d'Estats Units, diu, el meu treball no té cap tipus d'utilitat social. Si treballo és a canvi d'un salari perquè no tinc cap altre remei.
De totes maneres, el meu consell, i per passar una bona estona de 2 minuts i mig que us fartareu de riure, és que poseu a YouTube Pepe Rubianes, Dignitat del Treball. En 2 minuts i mig... En 2 minuts i mig... Ai, tu l'has vist, no, Tania? L'he vist, és molt bona. El que és la dignitat del treball, amb unes paraules que no puc reproduir, sí, sí, perquè no són políticament correctes, com la, com acostumava a fer l'home, el Pepe Rubianes. És impressionant. En 2 minuts hi ha més ciència allà que en molts llibres que alguns estudiants han de llegir. Doncs sí. La veritat és que, Lluís, ara, Daniel, has contestat la següent pregunta que havíem fet del públic, per tant, ja no us la faig, que parlava justament això de la dignitat del treball, de la plena ocupació, de si no s'havia d'anar més aviat en aquesta direcció. Vull dir que la donem per contestada. I hi ha una pregunta... Però hi ha una cosa de totes maneres... Sí. Perdona. Que no, afegeix. Però perquè a vegades, clar, que només et centres en una cosa, clar, quan parles, no? Només amb una part que no quedi cap tipus de dubte que la renda bàsica no és incompatible amb el treball assalariat. No, hi ha gent que diu, no, els que defensen la renda bàsica, el que no volen, no, clar que és compatible. Precisament, no només és compatible, sinó amb unes millors condicions de negociació per part dels treballadors que la part dèbil del contracte, està clar. Doncs una pregunta per la Laia, i és si s'ha calculat o es pot calcular si en una societat amb renda bàsica universal hi hauria un augment salarial en les feines tradicionalment feminitzades i relacionades amb l'economia de les cures. Jo quasi bé et diria que més que si es pot calcular, potser una opinió més subjectiva teva, no, del que podria passar, no? Bé, però jo crec que sí. De fet... Avui ho parlàvem, no? Per exemple, un dels sectors feminitzats, precaritzats, no? I que està posant en evidència també la crisi de cures que hi ha en el sector laboral, no? I també regular però precari, com és la gerontologia, és a dir, tot el que té a veure amb la cura en les residències d'avis o el servei d'atenció domiciliària, no? Són dos grans sectors que pràcticament, diguéssim, els convenis són el salari mínim, no? Una mica més... però bàsicament el salari mínim interprofessional. I, per tant, els estem demanant a moltes d'aquestes dones ara que vagin, no? Arrisquin la seva salut, no? amb un salari, diguéssim, que posen molt poc en valor la seva feina que fan. No? I ara els estem demanant que es posin en risc, no? I els estem demanant un plus de responsabilitat quan fa dècades que no estem posant en valor la feina que fan i, per tant, tampoc no formem en condicions. No? I aquestes contradiccions jo crec que ens afronten també aquesta qüestió. És a dir, si a aquestes dones se'ls garantís una renda bàsica, tindríem més capacitat de negociar les seves condicions. I estem parlant de sectors, en el servei d'atenció domiciliària molt més organitzats i evidentment també, no, a nivell sindical, però en altres on la capacitat de negociació col·lectiva és molt més baixa, com han estat les treballadores de la llar, no? És a dir, que si no tenen cap mínim vital garantit, doncs poden acabar acceptant qualsevol cosa. I per tant, millorar els salaris necessita de capacitat i poder de negociació col·lectiu, però en alguns llocs, en el moment del precariat, no, necessitem també de capacitat de negociació individual quan una persona està sola, no, davant d'un sol empleador, que ara no em surt en català, no? Sí, bueno, i per tant, és a dir, bueno, jo segons què no ho faré si no és per un salari més digne, i per tant jo sí que crec que ampliar la capacitat de negociació i milloraria els salaris. És a dir, al final tu tens un llindar de referència i, per tant, per activar-te necessiten, no, que et paguin més. I això jo crec que puja a l'alça els salaris, especialment els més baixos. Perquè també s'ha demostrat, no, perquè hi ha molta crítica de dir que, bueno, desincentiva el treball, no? Segurament desincentiva el treball precari, però no desincentiva el treball, no? És a dir, quan comentàvem, hi ha experiències, no, d'experiències de sous dignes per tota la vida, no? Com això del Nescafé, no? Pues hi va haver un experiment a Bèlgica i es demostrava que la gent volia continuar ocupat i treballant. El que passa és que potser canviava d'opció. Era més lliure. Clar. Però la gent no tendeix a dir, bueno, em quedo sabàtic per tota la vida. Per, no?, tota la vida. Però, en canvi, segons quina renda, sí que reprodueixen la trampa de la pobresa, d'estar fastiguejat amb la vida que tenim, d'estar fent coses que no li interessen, que les fa per obligació, no? I acabes amb un cercle viciós. Molt bé, doncs, ja com per anar tancant, no?
sembla que encara queda confinament per endavant, que queda encara molta angoixa, molta incertesa, que queda molt de patiment, no? Avui hem volgut pensar en comú nous horitzons col·lectius per reduir en part aquest patiment col·lectiu, també per donar eines concretes, no? Per fer efectiva aquesta frase que aquests dies sentim molts els nostres polítics, no? De que no hem de deixar ningú enrere, sí, vale? Però com ho fem, no? Per no deixar ningú enrere, al final s'ha de traduir en polítiques públiques. I jo, així, com per tancar, i això no us ho havia dit abans, però us demanaria un repte, no? I és, imagineu que teniu Pedro Sánchez davant o algun polític d'aquests que té capacitat com per decidir, no?, si implanta o no la renda bàsica universal en un país. Què li diríeu per convèncer-lo? Però així, en un minut, en dos minuts. Us deixem una mica de temps, perquè això no... O sigui, no us l'havia dit, però vamos. Què li diries amb un Pedro Sánchez qualsevol, què? Per convèncer-lo d'implantar la renda bàsica universal. Va, jo... Vinga, Laia. Et contesto la pregunta i acabo una recomanació per la gent que tingui ganes de seguir, no?, investigant o llegint sobre la renda bàsica. Jo crec que a Pedro Sánchez li diria que estem en una situació inèdita i, per tant, hem de canviar la manera que pensat fins ara, no?, les solucions. I, per tant, com estem en una situació diferent, crec que hem de crear noves eines i nous instruments. No només pel present i per la conjuntura, no?, sinó per canviar un sistema que no pot fer front a situacions com aquesta, però com altres, com pot ser la crisi climàtica, la crisi de cures, no?, el canvi demogràfic o la pobresa estructural que tenim. És a dir, a tot això, sense coronavirus, tampoc no hi estàvem fent front, no? I, per tant, crec que val la pena, no?, ampliar horitzons, arriscar-se a canviar de la manera que hem pensat sempre, no?, i que avui calen solucions diferents. I per la gent que tingui ganes, doncs, de llegir l'experiència basca i altres coses, arrel del Beminco, bueno, hi ha una revista que està a la web de l'àrea de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona, que es diu Barcelona Societat. Mm-hmm. Doncs el número 23 parla de polítiques de rendes. I aquí hi ha un recull sobre experiències internacionals, sobre debats, no?, que també s'han fet sobre renda bàsica, i crec que pot ser interessant, doncs, per tothom que tingui ganes de seguir llegint sobre el tema. Moltes gràcies. Daniel? És que no... Potser perquè estic pensant al Pedro Sánchez, precisament, que... Però, bueno, a veure... Sí, posa-li una altra cara, és igual. Sí, no, ja has lograt que no li pugui posar una altra cara, no? Però el que li diria només seria, potser, si té 5 minuts perquè li expliqués, en 5 minuts, raons per les quals la renda bàsica és una proposta justa i racional. És a dir, és justa des del punt de vista del que entenem per una proposta normativament ètica i que al mateix temps és racional perquè econòmicament es pot fer. I sempre que ell partís de la idea de que s'ha de governar per l'interès de la immensa majoria de la població, és a dir, no l'estrictament rica. I si després dels 5 minuts ell m'ha donat raons per convèncer-me de que estic equivocat, doncs mai més tornaria a defensar la renda bàsica. No m'ho crec, això. No, si em convencés que amb els 5 minuts que li he donat les raons i jo estic equivocat i m'ho demostra i tal, escolta, cap problema, perquè hi ha altres coses a la vida a fer, no? I no només defenso la renda bàsica, jo al cap i a la fi sóc un republicà socialista i això vol dir moltes altres coses, a més de la renda bàsica. Però si em convencés, escolta, em dedico a la cria del cargol substitutivament. Bueno, moltes gràcies, Laia. Moltes gràcies, Daniel. Ha estat un plaer. Moltes gràcies. Jo m'ho he passat bé. La Laia, suposo que també. Tu també. Pues, bueno, jo també. Sí, i espero que els que ens han estat seguint i escoltant... Doncs sí. Moltes gràcies també a totes les persones que heu participat online, els que heu fet preguntes, els que simplement heu sigut allà a l'altra banda i que us sabem allà. Us animo a visitar la web de la xarxa de la renda bàsica que presideix el Daniel, a la pàgina web www.redrentabàsica.org, perquè hi ha un munt d'informació sobre la renda bàsica, molts articles, conferències i de més.
També us recordo que hem gravat aquest acte i, per tant, que podreu revisar-lo i que podeu recomanar-lo a altres persones que estiguin interessades en aquest tema i no hagin pogut participar avui. I per la nostra part, res més. Encara estarem uns quants dies a trobar-nos pels carrers i per les places, però on segur que ens seguirem trobant serà als balcons, per seguir donant les gràcies a totes les persones que aquests dies estan treballant incansablement per cobrir els serveis essencials i cuidar-nos a tots els altres. I els altres, doncs, per consciència i per responsabilitat social, ens seguim quedant a casa. Moltes gràcies, Laia, moltes gràcies, Daniel, moltes gràcies a tots. Gràcies a vosaltres i fins la propera. Fins la propera. Gràcies.